visitar-nos com qui ve d'un alt condol. Van al museu de l'Holocaust i amb posat greu s'arriben al mur de les lamentacions, però per entre cortines feixugues d'habitacions d'hotel riuen. Es fan fotos amb els morts importants a la tomba de Raquel, a la tomba de Helfel i els indrets on van haver-hi les batalles més difícils. Ploren l'heroisme dels nostres joves i envegen la duresa de les nostres joves, però pengen la seva roba interior perquè s'assequi ràpid en banys frescos enrajolats de blau. Ara ve la part en prosa, que és la que m'interessa més. Un cop seia les escales de la porta de la fortalesa de David amb dos cistells feixucs al meu costat. Més enllà hi havia un grup de turistes al voltant del guia i jo els servia de punt de referència. Veieu aquell home dels cistells? A la seva dreta, per sobre del seu cap, s'hi veu un arc de l'època romana, a la dreta del seu cap. Però ara es mou, es mou. I em vaig dir a mi mateix, la redempció vindrà només quan se'ls digui. Veieu allà aquell arc de l'època romana? Doncs no és important. En canvi, al seu costat, una mica, al seu de sota, hi seu un home que ha anat a comprar fruita i verdura per a casa seva. Perfectíssimament. Allò que és important són les persones, sí? No els monuments, no els grans ideals, ni els grans patriotismes, ni les grans proclames. Malgrat tot, sí que, ens deixo, refereix en algun poema a la qüestió jueva. Llegirem els primers